Benvingut, benvinguda a la meditació. Seu en una postura còmoda. Amb l'esquena recta. Les cames deixades anar al terra. Els braços relaxats damunt la falda. I tanca els ulls. Fes una respiració profunda, inhalant pel nas. Mantenint aquest aire a dins. I deixant-lo anar lentament per la boca. Fas una altra respiració profunda. Mantens aquest aire a dins. I el deixes anar lentament per la boca, a poc a poc. I fas una última respiració profunda, gran. Mantenint aquest aire a dins. I deixant-lo anar lentament. Sense pressa, sentint com el cos va caient, es va afluixant. I a partir d'ara et situes en una respiració normal, inhalant i exhalant pel nas, com fas sempre. I et situes als peus. Els sents en contacte amb el terra. Vas pujant per les cames. Vas sentint els bessons, els genolls. Vas sentint les cuixes. Et situes a les caderes. Observant si estan equilibrades, deixades anar per un igual. I ara vas a la base de la columna sacra i coxis. I vas pujant vèrtebra a vèrtebra. Relaxant també tota la musculatura de l'esquena. I si hi ha algun punt que hi ha tensió, relaxes. Et situes a les espatlles, les deixes caure, les deixes anar. I observes els braços. Situant en el braç dret. I observant la seva forma, el seu volum. Sentint els moviments interns d'aquest braç. La vibració. La musculatura. La pell en contacte amb la roba. I sents ara la mà dreta.
i la vas resseguint dit per dit. Et situes al palmell de la mà i sents la vibració d'aquest punt. Situa't ara al braç esquerre. I sent tot el que hi passa a dins. Imaginant el moviment de la sang. Fent consciència de totes les cèl·lules. I et situes ara a la mà esquerra i la vas sentint dit per dit, lentament. I ara et situes al palmell de la mà i sents la vibració que hi ha. Sents també les dues mans alhora. Gaudint d'aquesta comunicació silenciosa entre elles. Gaudint de tu, contactant amb la teva consciència superior, amb una percepció silenciosa de la vida que hi ha dins teu. Estàs cuidant el teu cos. Estàs afluixant les emocions, estàs afluixant la ment, estàs caminant cap a tu mateix, cap a tu mateixa, internament. Un camí sense pressa, un camí profund en el que t'observes a tu des d'un lloc molt diferent. Situa't ara a la nuca, a les cervicals, i ser en aquest punt per on passa tot el sistema nerviós del cap, el cos. Relaxa tota la pell del cap. Situa't al front i sent la forma del front des de l'arrel dels cabells fins a les celles, fins als polsos. Aquest front enfocat a la vida, enfocat a la teva realitat. Observa els ulls, amb les parpelles suaument tancades.
Relaxa les galtes. Relaxa també la barbeta, fent que la boca quedi lleugerament entreoberta, sense tensió. I situa't al nas i sent la respiració com entra i sent la respiració com surt. Gaudeix d'aquest instant present en cada inhalació situa't a dins de la boca i sent l'escalfor de la boca, l'escalfor del coll, i ves baixant internament i observes els pulmons en un moviment suau, tranquil. Sents les onades expansives en cada entrada d'aire. Vas sentint aquest moviment del pit i sents també el batec del cor. Passi el que passi, el teu cor segueix bategant per tu. Oferint-te el regal de la vida. I et situes ara al plexe solar entre els pulmons i l'estómac. Aquest punt on s'ubica l'angoixa, l'ansietat. I relaxa. Observes l'estómac i els intestins. I et proposo ara que deixis arribar al teu cap milers i milers de persones anònimes, esperant la teva comprensió, esperant la teva mirada, la teva mirada càlida, profunda, amorosa. El teu regal d'amor cap a ells i elles. És com si poguessis veure'ls a tots, a tothom.
cares de totes les races diferents, cultures diferents. Necessitant una mirada teva de compassió i d'amor. Per fer que el seu sofriment sigui menor. Instal·la't al cor amb tota la compassió que surti de tu, tota la calidesa que sentis a dins. Sentint que abraces tot aquest dolor i patiment que està insertat en ells i elles i també en tu. Aquest sofriment inherent a la condició humana. Visualitza com les seves cares es van relaxant. Es van suavitzant. Quant amor hi ha dins teu per donar, per regalar, per sentir a dins teu en tu, des de tu cap a tu i cap a tots. Visualitza tots aquests cors, els cors de tantes i tantes persones que demanen ajuda. Sent que la teva mirada és potent. Sent a dins teu una força amorosa que trenca totes les barreres dels errors humans, i de tot el que hem d'anar ajustant lentament. Visualitza com els teus braços oberts abracen i apreten càlidament a tothom qui s'apropa. Sent que formes part d'aquesta unitat. Que tu sense ells i elles i ells i elles sense tu. No existiríeu, no existiríem. Visualitza com camines
per un camí ample i pla, agafat o agafada de les mans, sentint amor i compassió junt amb tantes persones que tot i sent desconegudes les sents profundament a dins. Que tots junts sanem aquest món sanem distorsions, errors, malalties, patiments. Visualitza com damunt de tots baixa una llum sanadora, una llum blanca, que toca totes les persones, una llum que relaxa, que il·lumina, una llum que et fa sentir molta pau, una pau al cor, una pau a dins. I a poc ves tornant, escrivint la paraula gràcies en la teva pantalla mental, i vas bellugant els peus, vas bellugant les mans, i quan vulguis, sense pressa, obres els ulls